Si pensem en els nostres alumnes i els demanem què és la poesia, molts d'ells partirien d'aquestes idees, no? De base. Sí? En general, si agafem una mitjana de nen, no? I li preguntem, segurament coses com rimes, ritmes, sentiment, la mètrica, des que som petits ja comencem a fer com ritmes a partir dels rodolins i a partir d'aquí anem avançant. Vull dir, aquí no es tracta d'excloure ni de dir és que això de fer rimes no, però es tracta una mica d'ampliar i d'entendre que el llenguatge poètic va més enllà de la paraula, de la veu, de la lletra i que pot ser 1000 coses. El que és més important d'un poema visual no és la bellesa, que abans comentàveu, que la poesia ha de ser bella. En el cas de la poesia visual, el que és bell no és l'execució, no seria la imatge gràfica la cosa bella, sinó allò que és important és el concepte, és la idea. Veurem que hi ha molts creadors visuals que el que fan és agafar dos elements, acostumen a ser-ne dos, perquè ja veureu que són coses senzilles i com menys, més, dos elements que s'uneixen, que parteixen de realitats diferents i que quan s'uneixen donen lloc a una altra realitat. Dos elements que parteixen de realitats molt diferents, dos elements que a la vida quotidiana mai no estaran junts i que quan s'uneixen és com si fessin màgia i deixen de ser el que són per ser una altra cosa. I després una altra cosa que també podem fer, sobretot ja més amb la fotografia, seria la manipulació. Agafar un objecte o agafar-ne dos i per la via de la manipulació tractar aquella imatge i generar una nova realitat a partir d'aquell objecte base. La idea és que trieu una d'aquestes 4 premisses i que la feu.